llavors, quan comentava el tema de les línies vermelles, jo com a mínim no havia viscut, no, d'estar discutint una cosa al carrer, que la gent esperés, es condonés i participés. Jo penso que això és molt fort i penso que això és el que... Això és molt important que pensem com continua, perquè això jo crec que és el que crida la gent. O sigui que per mi un punt central, més enllà de l'acampada i parlant del futur, sense entrar a la discussió de si una setmana més o no, jo penso que és important que tinguem clar que s'han de mantenir aquests espais. Contra l'atur, o... Clar, és que jo estic tan desvinculada d'altres coses on desitjaria... productiu i de consum dominant no li interessen gaire. Bueno, doncs aquests són els que estan decidint que filosofia... Hem treballat tant aquesta autoritat, un sistema educatiu que és el professor al davant, els alumnes allà rebent la informació sense capacitat de rèplica ni de plantejar-s'ho. Ha hagut un moment que parlaven de la vocació. Sí, hi havia una amiga que em feia un acudit de... que hi ha tres professions que han de ser vocacionals, la del metge, la del mestre i la del cura. Bueno, igual sí, no? Igual els metges. Hola, bueno, jo vull dir bàsicament dues coses. Jo treballo a l'educació, soc estudiant. Llavors a mi les retallades que hem estat parlant m'afecten directament per tot el món. Seguir estudiant per la tarda, però si hi ha algú que està fent violenta, hi ha algú no la podrà cursar, haurà d'anar al matí. Llavors jo treballo un matí, treballo en un institut. O sigui, bueno, és aquesta paradoxa. Vull reivindicar que necessitem una educació de qualitat. Que nosaltres com a educadors necessitem diners, necessitem suport de
d'edat i bueno, aquí de la societat, que crec que estem fent una feina molt important. I ja està. Bueno, yo os quería hablar de un caso particular. Bueno, a mí me sorprendió el primer trimestre, el segundo me sorprendió y ahora estamos haciendo la nota. A la semana que viene yo damos primer grado. Y ahora estamos haciendo límite y lo ha explicado desde... Comunicación y crítica. Desde hace unos años, desde que va a aprovar la LEP, los profesores, que fa temps que hem sortit de la carrera, s'ha de reciclar, s'ha d'entendre i s'ha d'aplicar. I que aquesta aplicació sigui la primera. Hi ha problemes de problemes de problemes de per una banda, això és una de les competències bàsiques, és cert que ho intentem, és cert que és difícil, és cert que és incoherent. Entre tots, els pares, les mares, els nens, les nenes, els mestres, els mestres, els professors, els monitors de lleure, entre tots podem canviar les coses. I també dir a la Generalitat o els governs tenen uns períodes de pagament dels serveis que se li presten molt llargs. Ahir, precisament, ens falta de tenir una consciència que podem parlar de la situació amb nens i amb els pares. Però sí que hem de tenir... No, si és que ayer hi ha mucho cuchillo y mucho de cosas. No, no, para aquí. Hay una sustancia. Ahora me trae. ¿Qué tal, Concha? Trabajo de noche. Buen día, Concha. Así que... Estas no son horas. Pero como, claro, como lo de la... A ver, ¿cómo comen y de dónde sale la comida? Vale, ¿qué os han contestado? Saca la comida.